Jordi Cussà, l'escriptor berguedà que va morir l'any passat als 60 anys, continua a primera línia de l'actualitat. De la seva obra més coneguda, Cavalls salvatges, s'han arribat a vendre més exemplars en els últims 12 mesos que no pas en tots els anys després de la seva publicació, l'any 2000 amb l'editorial Columna. L'interès del lector per Cussà no ha passat desapercebut per les editorials. Concretament, Coma Negra s'ha quedat amb els drets de 4 obres d'ell: La Serp, Cavalls salvatges, Cíclop i Formentera Lady. L'acord estipula que els fins ara editors d'aquests llibres s'han de desfer de l'obra i destruir-la a partir de gener de 2023, en el moment que perden qualsevol dret i passa en favor de Coma Negra. Jaume Huch, responsable d'Edicions de l'Albí, que era amic i editor de les obres de Cussà, diu estar molt dolgut per aquest fet, que està relacionat amb la venda dels drets que n'ha fet l'agència Asterisk, amb la que van contactar els hereus de Cussà a recomanació del propi Huch. L'editor berguedà, que tenia els drets sobre 3 obres, pretenia que la família protegís el llegat de Cussà, reeditant algunes obres i editant-ne d'altres que encara no han vist la llum. Altrament, l'agència Asterisk, en comptes de protegir el llegat, l'ha venut al millor postor, deixant sense drets a l'editorial de l'Albí i l'Hebreu, que s'hauran de vendre els llibres en estoc abans de 2023 o destruir-los directament. L'editorial Coma Negra va adquirir la primavera passada els drets de les 4 novel·les de Cussà, quedant en disposició de publicar-les a partir de 2023. Segons comenten, en el cas de Cavalls salvatges, es farà una revisió amb les esmenes que va deixar escrites Cussà, entre d'altres. D'altra banda, els amics de Jordi Cussà esperen poder fer ben aviat un acte d'homenatge a l'escriptor a Berga. Fins ara s'ha parlat amb l'Ajuntament sense haver tirat endavant cap proposta. Diferents problemes, com la dimissió de la regidora, van fer endarrerir aquest acte, que estava previst pel mes de juliol, just al complir-se l'any de la seva mort.